Bon dia. Anem a veure avui com posar transicions entre diapositives amb el LibreOffice imprès. Aviam, abans de res veurem què són les transicions aquestes. I les transicions... O sigui, començo aquesta presentació. És una presentació xorra amb coses a l'atzar, Quan apreto a l'espai per canviar la diapositiva, o el botó cap a la dreta, o el clic amb el ratolí, o avançar pàgina, mireu què fa. Vale? Si no poso cap transició, desapareix una i apareix l'altra en un instant. Però si poso transicions, és aquesta xorradeta. Vale? Diferents maneres d'entrar a la diapositiva. Jo aquí n'he posat una de cada, perquè veieu la quantitat d'opcions que hi ha. Vale? Però és divertit posar-les diferents segons quina presentació estigueu fent, si és una presentació lúdica, el que sigui, però normalment això és bastant hortera. O sigui, potser una potser, o sempre la mateixa, potser té el seu sentit, però bueno, vosaltres mateixos jo recomano moderació. Ara, com que tinc algunes diapositives en blanc, ja no sé què... Aquí, mira, em pensava que havia acabat ja. Ja no sé si he acabat o no. Veieu que van entrant de diferents maneres. Doncs aquest canvi d'una diapositiva a la següent és el que li diuen transicions. I quan he posat una transició apareix aquest símbol al costat de la diapositiva. És a dir, en aquest exemple, totes les diapositives tenen transicions, excepte la primera. Llavors, com poso transicions? Doncs hi ha diferents maneres de fer-ho. Una és per aquí, diapositiva, transició entre diapositives. I una altra és per aquí. I una altra em fixo la drecera, Alt 6. Vale? Alt 6 també farà transicions. Apreto aquí. Llavors, tan fàcil com a la diapositiva on estic, o sigui, trio, per exemple, una diapositiva i trio una transició. Aquesta portava aquesta que li diuen forma. Si faig clic, veig com una previsualització. Recomano, una vegada l'hagueu posat, vegueu la presentació com queda en realitat. Però de mentre, aquí podeu veure com una previsualització aproximadament de com quedarà. Hi ha algunes que són tremendes. Bueno, doncs trieu la que us agradi. Algunes admeten variacions, per exemple, l'has escombrat, pots dir-li si vols que vingui des de baix, des de l'esquerra, des de la dreta o des de dalt. Altres no admeten variants. Vale? O sigui, variants són com subtipus de cada una d'aquestes. Puc canviar la durada, la que ve per defecte està prou bé, normalment, però podeu fer que baixi més ràpid, disminuint el temps, o que baixi més a poc fent-ho llarg. També amb la vostra amb prudència. Vale? I a sobre podem afegir so. Podem fer que quan canvi la diapositiva faci ping, gong, aviam si es sentirà. Bueno, també això amb prudència. Vale? Hi ha una pila de sons, no estic segur si es graven bé, aviam que giro el micro. Ok. Aquest m'encanta. No era gaire fan de posar sons a les transicions, però és que no coneixia la transició de les congues. És probable que a partir d'ara totes les meves presentacions el portin. En tot cas, la transició també puc girar quan vull que canvi la diapositiva. Normalment vull que canvi en fer clic, però puc fer clic aquí i dir-li que canvi automàticament al cap de tants segons. Per exemple, si estic fent una presentació que són simplement fotografies o coses així i vull que vagin passant de fons perquè estic fent una festa o el que sigui, doncs puc posar-li que canviïn cada tants segons i aplicar-ho a totes les diapositives. Aquesta és l'altra. Aquest últim botó és important. Puc posar-ne una a una, que és el que havia fet ara per ensenyar-vos-les, però el més probable, o el més recomanable almenys, és que les coses
siguin una miqueta, estiguin una mica quietes, us moguin totes semblants. O sigui, que trieu una transició, jo triaria una d'aquestes, bueno, jo què sé, trieu la que vulgueu, i aplicar la transició a totes les diapositives. Si feu així, clic, totes, abans cada una era diferent, ara li haurà posat a totes l'escombrat i la conga. Espero, anem a fer la prova. També he canviat el temps, llavors va molt més lent del que hauria d'anar, Si deixo el temps que ve per defecte, és una horterada, però potser no és una horterada tan greu com aquesta. En tot cas, ja sabeu posar transicions. Si per lo que fos volguéssiu treure, també seria molt raonable, anem a cap. I si les vull treure totes, aplica a totes les diapositives. Vale? Fixeu-vos que ara... Mira, va una mica lent, però ara estan desapareixent. Han desaparegut, han anat molt lent, però han desaparegut les estrelletes, que m'indiquen que hi ha transicions. I finalment comentar-vos que les transicions, que no heu de confondre transicions amb animacions. Les transicions són animacions. Ja us miro la cara i tot. Les transicions no deixen de ser animacions, però són animacions que afecten a tota la diapositiva. Normalment, quan els programes de presentacions parlen d'animacions, es refereixen a animar els objectes sueltos. Vale? Animar una imatge, una forma o el que sigui. Llavors, hi ha un menú per animacions, hi ha el botonet de les animacions, que seria aquí, hi ha el menú de transicions, que són les animacions que estem veient ara, que afecten a tota la diapositiva. I ja està, ens veiem en propers vídeos. Fins aviat.